Bola de drac. De dilluns a divendres a les 4:30 de la vesprada, màgia, aparicions, mutacions, grans combats i tot un món de fantasia. Una aventura en cada capítol. Tots els somnis i ideals de Yamcha i Goku. L'enfrontament del segle de la mà del geni Tortuga dia a dia en Bola de drac. De dilluns a divendres a les 4:30 en Canal 9. 6 dies consecutius de caiguda en la borsa espanyola. Felip, bona nit. Bona nit, Mireia. Conta'ns per què. Avui per dues raons. La primera, que la inflació colpejava amb força la borsa espanyola. La inflació situa en el 4,6%. Repetimos. Eso.